Catarroja dona el tret d'eixida un mes ple de festa, activitats i reencontres i l'ha fet amb una nova edició del seu tradicional concurs de truita de creilles. Un concurs que busca la millor truita entre els veïns de Catarroja i que en esta edició 2022 canvia la seva ubicació habitual per traslladar-se al costat de l'Espai Clara Campoamor. En esta ocasió, 2022, l'Ajuntament ha col·laborat plenament en l'organització d'este popular concurs que aconsegueix reunir al voltant de la flama del foc per a cuinar a grups de famílies i amics. De començar les festes ja, perquè pràcticament és l'eixida ja de més un mes pràcticament que anem a estar de festes en Catarroja i després d'una pandèmia amb moltíssima il·lusió i amb ganes de potenciar totes les característiques tan peculiars que tenen les festes de Catarroja. Este any hem organitzat el concurs de truites junt amb Intercomparsa i hem organitzat este concurs de truites. De normal ells ho celebren en el carrer Filiberto, en el poble, però este any, a l'adequar l'espai Clara Campoamor, vam proposar a Intercomparsa de fer-ho així i així fèiem el concurs de truites i fèiem el grup de rock, la sede, per a qui si no tinguin en el mateix espai, més segur, més controlat, el pla d'evacuació tot més adequat a la situació. Clar que sí, tu saps que en Catarroja el que és la gastronomia no patim res. I bueno, aquest primer cap de setmana pues ja comencem a eixir al carrer i ja vegeu quin ambient també de diferents edats. Gent que ja fa truites fa molt de temps, però gent que també s'inicia. La Intercomparsa de Moros i Cristians de Catarroja, com sempre i cada any, és l'encarregada de l'organització del concurs, inscripcions i repartiment de material i ingredients als participants de la nit. Llevamos, creo que unos 25 años, pero el concurso de tortilla de patata nosotros siempre lo hacíamos en la Plaza del Racholar, que es donde está nuestra sede. Este año, después de los dos años de pandemia y pues este año, en colaboración con el ayuntamiento, pues es el que le... Catarroja inicia així les seues festes patronals, les més esperades després d'un any de paró i un segon any amb moltes restriccions.